Escacs. Els orígens del joc d'escacs es remunten al segle V, a l'Índia, on hi ha constància que es jugava a un joc molt paregut, anomenat Chaturanga, que literalment significava exèrcit. Però la paraula escacs, en concret, ens ha vingut del baix llatí scacus. S'havia format per alteració de l'àrab sah, i l'àrab, per la seva banda, l'havia pres del persa, on tenia el significat de rei. I és que, efectivament, els escacs és un joc d'estratègia en què un exèrcit format per 16 figures de color blanc, representatives dels diversos estaments de l'estructura militar, combat a través de moviments singulars amb un altre exèrcit de figures negres. L'objectiu final de tots els moviments de les fitxes és matar el rei del contrincant, que s'ha d'advertir prèviament amb l'expressió «escaca el rei», perquè el jugador contrari puga desplaçar-lo a una altra casella, en què estiga segur o sacrificar alguna altra peça de menor valor. Si el rei de qualsevol dels exèrcits cau en la batalla, la partida està perduda. És una representació metafòrica de les antigues batalles. A Europa, este joc es popularitzà durant el segle XV. I cal apuntar, amb un discret orgull patri, que els valencians contribuírem a definir les actuals regles del joc. Bernat Fenollar, Francesc Castellví i Narcís Vinyoles publicaren al voltant de 1475 l'obra poètica Escacs d'amor, on, amb l'aparença d'una disputa amorosa, juguen una partida d'escacs en què apareix per primera vegada la figura de la dama. L'amor cortès ja s'havia manifestat i es projecta d'eixa manera en el joc. Però, a més d'esta contribució, cal destacar que el socorbí Francesc Vicent publicà en 1495 el llibre dels jocs partits dels escacs en nombre de 100, on es defineixen per primera volta les regles actuals del joc d'escacs.